Vaig fer un viatge d'un parell de setmanes a Holanda per visitar els museus. Vermeer i els mestres holandesos del XVII em van interessar enormement. Vaig comprar moltes postals que reproduïen les teles més característiques i famoses. En tornar a París, em vaig proposar de copiar a la meva manera algunes d'aquestes obres i ho vaig fer igual que amb la Masia, amb el model davant. Vaig pintar, doncs, aquest interior holandès amb la postal col·locada al cavallet. No tenia pas la idea de burlar-me de la concepció realista de Sorg. El que passa és que el resultat respon a la mescla tragicohumorística que domina el meu caràcter. No hi havia res de preconcebut en la meva manera de pintar aquesta tela, sinó que em sortia així.